Quatre autors, quatre textos, 14 actors i un sol guanyador. Avui s'ha presentat la quarta edició del Torneig de Dramatúrgia de les Illes Balears. Una edició que protagonitzarà les històries creades per Joan Pollana, Aina de Cos, Sebastià Portell i Vica Duran, i a qui donaran vida actors i actrius com Nora Navas, Mercè Pons i Xavi Frau. El certamen tindrà seu al Teatre Palmesà Mar i Terra. Allà se celebraran les semifinals els dies 11 i 18 de gener i també la final dia 21 d'aquest mateix mes. Com ja és habitual, l'autoria dels textos participants serà anònima fins que el públic triï l'obra guanyadora. M'apareix molt interessant aquesta torneig de dramatúrgia, per una banda perquè m'ha obligat a escriure una peça que no hagués escrit de cap manera si no hagués estat per això, perquè no hagués trobat la pressió necessària per fer-ho, i a la vegada perquè em dona la possibilitat de testar-la.